Benvinguts i benvingudes al podcast de digitalització per l'emprenedor, l'empresa, el comerç que fem cada setmana i que estem molt contents que ens acompanyeu amb aquests consells sobre noves tendències, noves recomanacions i una miqueta doncs, tot allò que pugui ser útil per tal doncs, d'avançar en la comunicació i en aquest cas en la comunicació digital de les vostres empreses. Avui, precisament, per parlar d'aquests temes, tenim la Júlia Planes, que és especialista en social media. Benvinguda, Júlia. Moltes gràcies, Ignasi. I una mica ens ajudaràs a veure doncs, què hem de fer, què han de fer les empreses si volen posar-se doncs, al dia amb tots aquests temes. Però abans que res, d'on et ve aquesta afició, d'on et ve aquest coneixement i aquest grau d'expertesa en el tema de xarxes socials i social media? Doncs mira, jo com a d'estudis em vaig especialitzar en comunicació audiovisual i després vaig fer un màster en màrqueting. Un cop vaig acabar el màster, vaig ficar-me com a autònoma. Una decisió valenta, perquè vaig començar amb un client i, per tant, la meva facturació era baixíssima, però ha sigut la millor decisió que he pres a la meva vida, perquè al final m'estic dedicant a el que m'agrada, estic aprenent moltíssim, tant dels meus clients com l'autoformació que requereix ser autònom, i avui ja estic aquí també, no? Que és una oportunitat supergran per mi, per tant, tant per promocionar-me a mi mateixa com per ajudar a totes aquestes empreses del consorci no? a tenir més eines en l'aspecte del social media. Per tant, no hi ha cap dubte que tu, a l'haver estat a l'altre costat, en aquest sentit, com a emprenedora, jove emprenedora, doncs també estàs veient i detectant coses que en pròpia experiència has vist que eren necessàries o altres que potser dius, mira, escolta, això no cal que us cap fiqueu, que no és tan necessari, no? Totalment, totalment. L'experiència porta... Al final... Jo crec que tot és un prova-error, no, ningú té la certesa de res i el que fem amb les empreses sempre és doncs, decidir una estratègia i un cop decidida, evidentment, no funcionarà 100%, no? Però l'important és detectar quins són els errors, modificar-los i millorar-los. Per tant... Clar, el que estàs una mica suggerint és que no han de tenir por a provar-ho, no. Sabent que no cal donar sempre amb la tecla adequada el primer dia. Totalment. Jo crec que la base, o sigui, el clau, és que sàpiguen quins recursos tenen, quants recursos poden destinar, i un cop ho sàpiguen, destinar-los primer a el que creuen que millor els funcionarà. O sigui, el pitjor que pot fer una empresa és intentar estar tot arreu, en l'aspecte de xarxes socials i en tots els aspectes de màrqueting. Però en xarxes socials, el veí està a l'Instagram, doncs jo també. També aquest està a Twitter. Doncs intentem estar tot arreu perquè així arribarem a més gent. No, és l'error que més empreses estan cometent i bueno, crec que l'important és una mica marcar els objectius, decidir a quins llocs vols estar i fer-ho bé. I fer un contingut de qualitat i no tanta quantitat. No? Al principi potser les xarxes, el que és l'algoritme, que ningú coneix ben bé com funciona, el que volien és quantitat. Fer una publicació 3 cops al dia. Però això és un error actualment. El que vol l'espectador és qualitat i confiança, no? Que li generis aquesta confiança i que bueno, això, confiï en tu. En el fons el que estàs fent és recomanar-los a aplicar a les xarxes socials estratègies de comunicació que ja apliquen en altres nivells. Antigament, doncs, potser feien una embustiada doncs, per la zona on tenien el comerç o on tenien doncs, el seu negoci i no s'anaven doncs, a 3 comarques més al nord, no? Sinó que anaven molt... En el fons això és el mateix que estàs dient. A nivell de xarxes, saber on tens el públic i concentrar els esforços allà. Totalment. Cada empresa té el públic a llocs diferents. Com bé saps, el TikTok doncs, és un públic molt jove. A l'Instagram, una mica més gran, però tampoc trobes tantes persones de 50, 60 anys. No? Aquest públic està més a Facebook. I a LinkedIn trobes empreses, o sigui, sobretot negocis de B2B, haurien d'estar sí o sí a LinkedIn. No? Llavors, per això et dic, tenir molt clar els objectius i això que has comentat tu, on està la teva audiència i com segmentar-la, com arribar-hi a través de la comunicació, del teu missatge, no? Clar, fa un moment deies que era més important la qualitat que la quantitat. Exactament. No? És a dir, aquesta és una tendència que estem veient, no? Sí. Que potser fa un temps tothom volia el màxim de seguidors, no? I ara dius, bueno, potser no és tan important això, oi? No, totalment. Què els recomanes? Moltes coses, de fet, eh? Sobretot, la clau també és... El primer de tot és que les persones actualment, les empreses, tothom pensa que qualsevol persona pot fer aquesta feina. I això ens hi trobem molt sovint, no? La meva filla m'ho fa, però potser ha estudiat farmàcia, m'invento, no?
crec que un professional té una base que la majoria de persones que tenen negocis no tenen, en aquest sentit de la comunicació, eh? Clar. I la clau és assessorar-te, sobretot, d'una persona que hi entengui. No tant, o sigui, crec que és millor assessorar-se que no tant fer la gestió. A vegades, amb una consultoria, després tu mateix pots aplicar, no?, tot el que saber aprens. Saber què podràs fer, què no podràs fer. Sí, i al final tu com a empresa ets el que millor coneix l'empresa i sap com vol comunicar-la. Llavors, el punt número 1 és assessorar-te i traçar una estratègia, sens dubte. I per tant, perdona, eh? Sí. Per tant, no només és, amb el tema de l'estratègia, no només és la qualitat per sobre la quantitat, sinó sí. que també entenc que és la continuïtat, no? Perquè correcte. Tots coneixem, no?, d'empreses de moltes de menes que obren un canal, sí. però després no poden mantenir el ritme de que suposo que això també deu frenar molta gent, de dir, ostres, que no podré mantenir el ritme de publicacions, no? Per tant, tenir-ho molt clar és del primer moment què pots fer i què no pots fer. Exacte, fins on arribes. Millor fer-ho bé en una plataforma que fer-ho malament a 5. Clar. Això està claríssim. I sobretot també anar planificat. O sigui, no dir, avui què penjo? Doncs això, no. El més important és tenir un calendari. Jo el que acostumo a fer és calendari trimestral, inclús anuals amb publicacions més concretes d'estacions de l'any. Doncs Nadal tenim molt clar què farem un any abans, no? Però el que és el dia a dia, el que fem és calendaris trimestrals, on hi ha publicacions que tenen uns objectius molt concrets i cada una potser és un diferent. Un és l'objectiu des de fer marca, l'altre és l'objectiu de vendre producte. Bueno, hi ha molts objectius diferents. L'altre és, per exemple, generar confiança a través d'un testimoni i que hi siguin variats, no sempre atacar el mateix, perquè després avorreixes i tampoc saps què fer. Arriba un punt que s'atacaven les idees i que creïn aquesta relació de proximitat amb el seguidor, que jo crec que és el més important, no? De que el seguidor es comprometi amb la teva marca i generar aquesta relació que tingui sempre en el seu top of mind, no? Que pensi en una marca de, no sé, xocolata i li surtis la primera o entre les tres primeres d'anar a comprar quan estigui pensant en una marca de xocolata, no? Això és aplicable a tota mena d'empreses, independentment doncs, si tenen un local on tenen 10 o independentment del volum de negoci que tinguin. És un tipus de comunicació que ha arribat per cobrir tots els espais, entenc jo. Tu assessores tota mena d'empreses, d'emprenedors, de comerços o estàs especialitzada en algun camp en concret? Actualment no estic especialitzada en cap camp concret, perquè la meva, al final, vida professional tampoc és tan llarga i al final he hagut d'anar agafant tot allò que he pogut. Sí que és veritat que ara ja porto bastant temps com per començar a seleccionar els meus clients, però això m'ha ajudat a veure una mica de tot, no?, també. I sí que és veritat el que tu dius, cada client té les seves necessitats i per sort he pogut provar una mica de tot i veure què funciona i què no per cada tipus de clients, com B2B, doncs LinkedIn, Twitter, no? Inclús YouTube, B2C, doncs millor està Instagram, millor està Facebook, perquè et permet també la compra allà mateix. Bueno, hi ha molts tecnicismes, no? Però això t'ha permès també veure molts tipus d'empreses diferents. Diries que el recorregut o la implantació està sent més o menys homogènia o encara és molt desigual en funció del sector i del volum? No sé si entes la pregunta. És a dir, totes les empreses, tots els emprenedors s'estan abocant a la mateixa velocitat, a les xarxes socials, o encara hi ha sectors que els està costant una mica més per reticències, per pors o senzillament per manca de recursos? Considero que els sectors que estan destinats al client final, com són els comerços electrònics o les botigues al carrer, o hi ha molts sectors en aquest sentit, estan com més conscienciats de la importància d'estar a les xarxes socials, que això no vol dir que ho facin 100% bé, perquè és el que et dic, la majoria vol estar tot arreu i no destina recursos necessaris en la plataforma que realment li pot portar els beneficis. I no ho sé. Però sí que has detectat algun canvi els darrers anys de més interès, més sí, presència, aquí, de més necessitat? M'havia quedat en blanc. Doncs mira, els sectors més industrials,
i que no estan destinats a, tant al client final, sinó que són més B2B. Majoristes o... Sí, exacte. Majoristes o construcció, tots aquests sectors més també molt més grans. Penso que actualment no tenen molta presència a les xarxes socials i que és igualment important estar-hi, si ja estàs bé, no? I... Clar, això que has dit ara que és important també, el també m'ha agradat, no? És a dir, hi ha gent que en algun moment pensa que si fa aquesta estratègia ha de substituir altres estratègies de comunicació, però pel que estàs explicant, la xarxa social i el social media és una estratègia més. No ve a substituir el contacte personal o altres tipus de contacte més de transformats, per entendre. No, és un canal més i és un canal que es complementa molt bé amb els altres canals. Com ve a ser la teva pàgina web, doncs és un canal en què tu arribes als teus clients. La teva newsletter, que treballes la teva base de dades, és un altre canal i que es poden lligar entre ells. Tu, les xarxes socials, pots dirigir la gent, tràfic a la teva web. A través de newsletter també pots dirigir tràfic a la teva web. A través de newsletter pots dirigir tràfic a xarxes socials. I hi ha més canals que es poden treballar, no? Com el seu posicionament, a la publicitat, als motors de cerca, o publicitat a les xarxes socials pròpies. Però, sens dubte, crec que... I aquí... és on soc més especialista, no? En decidir quins canals reforçar de cada empresa perquè es complementin i perquè realment funcioni i tingui un objectiu comú, no? I tant és important fer branding, per exemple, a Instagram perquè vegin que portes una peça de roba com que estigui vinculat amb la teva estratègia del teu e-commerce perquè el fiques a la primera posició perquè la gent, o sigui, estàs fent un anunci xarxes socials d'una samarreta, si la tens l'últim de la llista, faràs que l'esforç del client sigui molt gran. Llavors, tot ha d'estar relacionat, no? Que en aquella mateixa setmana enviïs una newsletter d'una oferta d'aquesta samarreta. Tot ha d'estar relacionat i ha de fer força en un objectiu comú. Has parlat en diversos moments de pàgina web, sí. Cosa que pot sorprendre també algun espectador, no? Perquè darrerament havíem vist una tendència d'empreses i comerços que ja no volien tenir pàgina web, que pràcticament ho concentraven tot a un canal de xarxes socials o diversos canals. Tu consideres que encara és important tenir doncs, una landing page o una mínima pàgina web de contacte amb les dades o ja és una cosa que ha quedat en desús? Per mi és importantíssim tenir una pàgina web perquè al final, a través dels motors de cerca... i el seu posicionament pots accedir, no?, a la teva pàgina. També sí que és veritat que t'apareix al teu Instagram si fiques exactament la paraula del teu negoci, però a través d'Instagram, Instagram és una xarxa social, no és un motor de cerca. A través d'Instagram, quan no posis la teva paraula del teu negoci, o sigui, el nom de l'empresa, no arribaràs a la teva empresa. Potser a través dels hashtags, doncs estàs compartint publicacions en tendències concretes, no? Però a través dels motors de cerca sí que pots arribar a través de paraules clau a públic que no estàs arribant potser a les xarxes. I no tothom té xarxes. Sí que és veritat que actualment la majoria de les persones, però no tothom té xarxes. També estàs deixant d'arribar a certa gent. El que sí que és interessant, per exemple, és tant TikTok com YouTube... com Google, funcionen igual, són motors de cerca. Encara que TikTok i YouTube siguin xarxes socials també, la gent a través de paraules clau pot arribar a contingut. És diferent d'Instagram i Facebook, no? Has de buscar directament la marca i si no la trobes, doncs no apareixes enlloc. Sobretot ara que hi ha tant contingut a nivell orgànic és quasi impossible arribar, has de ficar publicitat, sí o sí. Ara et proposaré un petit exercici molt ràpid, i m'has de respondre molt telegràficament. Vale. Web, n'ha de tenir tothom? Jo considero que sí. Tant si ets una marca personal o un negoci. Ara farem el mateix, però amb les altres xarxes. Vale. Twitter, qui creus que el necessita? I ja està, no cal que diguis quin pot prescindir, però qui creus que és imprescindible? Quin tipus de negoci, quin tipus de comerç el necessita? Val. Twitter, sobretot, molta política... molts diaris, no? Premsa. També hi ha empreses molt grans com Amazon, per exemple, tenen un Twitter, però també tenen un Twitter d'atenció al client que permet dirigir tot aquest tràfic que pot arribar a ser dolent
no? Mm-hmm. Això ho fan de forma estratègica. O sigui, en el seu Twitter està net, a través del Twitter d'atenció al client, doncs dirigeixen molt el tràfic, no? Altres persones són marques personals, o sigui, persones que són, bueno, mm-hmm. o famoses o professionals, exacte, i comparteixen el seu coneixement. Twitter, sobretot, serveix per generar conversa, llavors, jo crec que, per exemple, una marca de roba no té molta conversa a generar, no? És més marques que puguin informar-te més aviat diàriament del seu producte o del seu servei i que pugui generar una certa interacció. Segur que em deixo moltes, eh? Bueno, però ja tenim un retrat robot, sí. No? D'allò. Facebook, qui el necessita imprescindible i qui en pot prescindir? Facebook, mira, ho tinc més clar que Twitter. De fet, Facebook crec que els negocis locals és una molt bona aposta per estar en Facebook. Empreses de proximitat... Exacte, totalment. Instagram, abans ho has dit una mica, però quin seria el retrat robot de la persona que ha d'anar adreçat a Instagram? Instagram, jo crec que sobretot per marques, empreses que volen fer marca. Uh-huh. O sigui, que són molt visuals, o sigui, que el seu producte o servei es pot vendre molt fàcilment de forma visual, ja sigui uh-huh. format imatge o vídeo. Però, per exemple, empreses com SAS, no? No li trobo tant sentit, tot i que si pots estar, és millor estar tot arreu, si pots estar en qualitat, no? Però serien empreses més això, comerços electrònics o inclús botigues... Que t'entra pels ulls una mica, que molt visual. Que t'entra pels ulls, que pots fer comprar, que pots... LinkedIn ho has dit una mica, sobretot sí. per empreses que van a altres empreses. B2B, sí, Val. Totalment. Entenc que també professionals... Totalment. LinkedIn pot ser, té les dues cares a moneda, no? Empreses o tu com a professional vendre la teva marca personal, no? Uh-huh. Per trobar feina o per simplement pues, fer marca de tu mateix. Uh-huh. I TikTok també ho has dit una mica? Sí, el TikTok és un públic més jove. És un format totalment de vídeo i també més de broma, no? Més fresc, potser. Sí, més fresc. Més frívol, més... Sí, jo diria marques més, això, més juvenils, més... Segueixo amb la roba, però és que la roba està tot arreu. Clar. Però... Es presta a tenir aquests formats. Sí. Me'n deixo alguna que diguis, mira, no has esmentat... Pinterest, la consideres que és important. És molt interessant per sectors com, per exemple, el moble o temes relacionats amb la casa i molts més, però és interessant per penjar imatge i també perquè et linka directament i et genera tràfic cap a la teva web, no? Uh-huh. Et posiciona i, a més, et genera tràfic perquè tu puguis vendre serveis o productes a través del teu web. Tant de decoració, per entendre'ns, de parament de la llar, seria ideal. No hem parlat de blogs. Els blogs va haver una època que semblava que estaven una mica com antiquats, no? Que ja havia passat de moda, i ara hi ha tendències que sembla ser que tornen a funcionar. En quins casos consideres que un blog pot ser interessant? Sempre que es pugui anar no? refrescant la informació, no? Al final, a través del blog estàs donant de menjar a Google, i si dones de menjar a Google et posiciona millor, si ho fas bé, evidentment, com sempre, però et posiciona millor. Per tant, si tens possibilitats i eines per tenir un blog, tingues un blog, perquè sempre et generarà més tràfic. Estaràs parlant de més temes, d'un mateix sector, però respondràs a més preguntes dels usuaris que estan fent una cerca a Google, no? Ara que dius això de les preguntes, les respostes, quina ha de ser l'actitud d'un comerç del tipus que sigui davant dels comentaris a xarxes, sabent que cada xarxa té el seu tipus de comentaris, i alguns són més likes i altres doncs, són més directament pregunta-resposta. Quina ha de ser l'estratègia? L'estratègia per respondre als comentaris? Sí, s'ha d'estar molt actiu, s'ha de respondre tot. Totalment. Sí, 100%. S'ha de ser ràpid i sobretot quan hi ha crisis, o sigui, quan tens un comentari negatiu, ser superràpid al respondre. Majoritàriament no et diré donar raó al client, però sí donar-li les gràcies per al comentari i fer-li saber que milloraràs amb aquest comentari. Quan no respons tant als comentaris positius com negatius, en positius el que fas és que la gent no tingui ganes de comentar-te més perquè no li estàs donant resposta, no estàs creant cap relació, i amb negatius estàs fent que aquest client encara vulgui fer més soroll perquè està enfadat amb tu, no?
Clar. Això, pel que fa als comentaris, que en el fons ve a ser una reacció, no? Però sí. Nosaltres com a empresa podem incentivar que hi hagi doncs, comentaris o felicitacions, o... és a dir, podem incentivar que hi hagi aquesta participació, aquesta interacció? Totalment. Hi ha eines per fer-ho? Sí, jo crec que és el tipus de publicació que facis, no? Si tu estàs incentivant justament la participació dels teus seguidors o usuaris de la plataforma, aconseguiràs que hi hagi més comentaris, com per exemple, el típic, no? Fer un sorteig. Amb un sorteig sempre tindràs més comentaris. Uh-huh. O inclús, per exemple, les històries. Les històries són de les, del tipus de publicacions, els formats que més generen interacció amb el client, perquè pots fer una enquesta, pots deixar un link, pots fer una pregunta. Llavors, això permet, no?, que puguis interaccionar molt bueno, i també viralitzar-te més a la vegada. Imaginem-nos que ens està venent algú que no té en aquests moments cap xarxa social oberta, sí, no? Evidentment, ja ho has dit, el primer que ha de fer és tenir una estratègia clara i cap on vol comunicar. Però quina és la inversió de recursos inicial? No parlo només de diners, sinó de, sí, temps que hi ha de dedicar. És a dir, quan pot tenir oberta una xarxa ja amb cara i ulls, per entendre'ns? Ha d'esperar molt? Ha de fer un procés? O és una cosa que pot començar ja d'avui per demà? Ha de fer un procés, sens dubte, de consultoria, on es faci un estudi del seu sector, de la seva marca, dels seus objectius, i on es traci l'estratègia, això, per començar, no? Uh-huh. Aquesta inversió inicial. I un cop ha fet la inversió inicial, també dependrà del número de plataformes on pugui estar segons els seus recursos, però jo partiria, si més no, de destinar-li unes 2 hores diàries a tot el tema de la comunicació, a xarxes socials. Donar base, eh? O sigui, bàsic. Tampoc t'estic anant, no, a un comerç que vulgui estar allà a tope, no? Però jo partiria d'aquí. I imagina't que ens trobem algú que ens està mirant i que, sí, no té clar, doncs, si destinar, doncs, a molts recursos propis o contractar algú extern per fer-ho. Però que hi ha aquesta doble situació, no? Escolta, què prefereixo? Contractar una persona, un community manager que em porti les xarxes socials? Sí. O prefereixo formar-me jo i fer-ho jo personalment, donant-li el meu accent? Quina de les estratègies és bona? O les dues són bones en funció dels objectius que es tinguin? Jo el que m'he trobat, per experiència, és que moltes empreses s'ho volen fer ells i no ho acaben fent. Per què? Perquè tenen molts més lius. O sigui, és que ens passa a tots, no? En casa de Herrero, cuchillo de palo. O sigui, a mi em passa a mi mateixa que jo no destino prou recursos a les meves xarxes, que ara és la intenció, no? Perquè estem fent una fusió amb una empresa familiar, però quan estàs parlant del teu negoci, costa destinar recursos a certes coses, com per exemple aquesta, no? I per molt que diguis, sí, ho faré, estaré una hora diària fent això, no ho acabes fent perquè tens altres coses a atendre. Llavors, per una banda, crec que és important tenir una persona que t'ajudi, però potser, per altra banda, no considero tan important que t'ajudi a fer la gestió del dia a dia de publicar, sinó a portar un seguiment, no? Uh-huh. I a analitzar aquests resultats i a proposar-te coses noves. Llavors, poden ser tres possibilitats. Tu portes tu mateix i aviam què passa, si destines prou els recursos o no, que normalment és que no. Clar, no podràs sempre garantir... No, normalment és que no, i a part no tens els coneixements. Que pot ser que et surti bé, eh? Hi ha hagut casos que és així, però... O tens una consultora que et fa aquest seguiment i et fa aquestes propostes i tu gestiones... Uh-huh. O 100% ho porta la consultora, tot i que considero que no recomanaria tampoc que estigui tot externalitzat. Per propi fet de que es desvincula la marca amb la comunicació, no? Amb el missatge. És a dir, els treballadors, en el fons d'una empresa, sí, independentment del nombre de treballadors que tingui, tant si és més familiar com si és una empresa ja amb un volum més gran, consideres que més o menys han d'estar formats. Encara que no siguin els responsables de gestionar-ho, han de, sí, tenir un mínim coneixement. Sí. Sí, un mínim coneixement, sí, totalment, perquè si parteixes de zero també tampoc estàs sabent el que fas, no? No saps el que fas. Llavors, si més no, un mínim coneixement de com s'han de fer les coses. Jo hi ha empreses que els gestiono tot jo, tot i que hi vaig potser setmanalment a fer una reunió per actualitzar-nos, què hi haurà de nou,
què hi haurà de nou, no?, per actualitzar el calendari, perquè igual hem de canviar coses, i hi ha persones que simplement els envio un calendari, em creen ells el contingut, tot, o sigui, em fan tot ells, uh-huh. I jo vaig seguint que estiguin complint amb els objectius que s'han marcat, no? Hi ha diferents fórmules, cap és perfecte, és segons cada empresa també, el que vulgui i el que necessiti, el que pugui arribar. Llavors, l'important és adaptar-se i sobretot conèixer-nos molt bé, tant la part de la consultora com la part del client, què volem, no? Estem acabant el temps, ens ha passat volant, molt però ràpid. Sí que una última cosa molt telegràfica, sí. Què puja i què baixa en el món de les xarxes socials? Ja sé que és una mica sí. difícil i arriscat, perquè al final sí. sempre van apareixent noves tecnologies, però i algunes que semblaven que desapareixien tornen a aparèixer, però si m'haguessis sí. dit dos xarxes que sembla que, sobretot pel públic al que ens adrecem, sí. No el públic particular, sinó més aviat doncs, l'empresa, el comerç, que potser estan perdent força, i dues que, en canvi, estan guanyant molta força. Val, jo crec que TikTok i Instagram segueixen pujant, Facebook i potser Twitter també, amb tots aquests rebomboris del nou propietari de Twitter, no? Que està generant una mica de controvèrsia. Llavors, diria, no sé 100% els gràfics, però si m'hagués de mullar, diria Instagram i Facebook puja, Instagram i TikTok pugen, Facebook, Twitter baixen, LinkedIn puja, diria. Segueix sempre pujant perquè cada cop hi ha més funcionalitats i més possibilitats de fer publicitat no tan cara, que abans era bastant. Llavors, em quedaria per aquí. Molt bé, doncs amb aquesta llista una mica del Hit Parade de les xarxes socials i quines pugen i quines baixen, hem arribat al final d'aquestes converses que mantenim, d'aquests podcasts sobre digitalització de les empreses i els comerços a Catalunya. Et volem agrair molt la teva visita. És la Júlia Planes, especialista en xarxes socials i en màrqueting digital. Ha sigut un plaer. I bé, esperem doncs, que el futur doncs, que estàs dient tu de digitalització a poc a poc vagi arribant a tots els nivells, perquè és important que tothom vagi entenent que fins i tot des del professional autònom fins l'empresa més hi ha més volum, ha d'estar en aquest camp, no? Totalment. Doncs moltes gràcies, Júlia, per haver-nos acompanyat.